Ferran, molt bona nit. Bona nit, Tuti. Ho deia abans, en sumari, els Badalona Dracs, que jugaran la 15a final de Lliga de la seva història després de guanyar els Murcia Cobras. I no va ser fàcil, semblava que era el rival més fluix d'aquests play-off i ens van avisar la setmana passada que no ho era, que realment aquests Murcia Cobras han fet un final de fase regular molt bo i van tindre que remuntar, perquè estem ben imatges del principi de l'últim quart i anaven 7-10, gràcies a aquest touchdown de Raúl Cernuda s'avançava, es tornaven a empatar el marcador, s'avançaven fins i tot en el marcador i acabaven de rematar-ho, a part d'aquest extra point de Xavi Gonzalo, amb un altre touchdown d'Edu Morlans, que aquest sí que sentenciava aquest partit, posava el 20-13, després farien també un extra point, el 21-13 definitiu, i això fa que els Dracs es classifiquin, com bé deies, per la 15a final de la seva història. Destaquem, a part dels anotadors, que Xavi Gonzalo va fer 9 punts del seu equip, va ser un dels protagonistes, i també per l'altre cantó dels Cobres, en Francisco Martínez, que va fer els 13 punts del seu equip, realment efectiu aquest jugador, i com dèiem, això classifica els Dracs per la 15a final de la seva història, serà contra els Reus Imperials, que també van patir per guanyar els València Firebirds, el 3 de juny a 2:15 del vespre a Reus. Per tant, haurem d'anar fins a Reus per veure aquesta final de Lliga dels Dracs. Pensamos que iba a ser un partido difícil, lo teníamos en mente, esperábamos tener mucho mejor acierto al principio del partido y que la cosa no se complicara. No ha sido así, hemos tenido muchos errores, nos hemos ido complicando el partido cada vez más, ellos han tenido sus opciones y ha sido tremendamente complicado, tremendamente difícil, hemos llegado al final sufriendo y bueno, hemos tenido el acierto al final, el acierto que teníamos que haber tenido al principio lo hemos tenido al final. Por suerte, bueno, pues hemos ganado el partido. Hemos empezado muy duro el partido contra un equipo muy rocoso y muy duro arriba y bueno, poco a poco hemos ido engranando un poco las piezas y mejorando. El coach nos ha metido una bronca en el vestuario y nos ha puesto las pilas y nada, al final un poco también de suerte y he tenido la suerte de que me han dado la pelota y he podido marcar y estoy muy contento por ello. Si haguéssim perdut el partit, l'haguéssim perdut per culpa nostra. A l'atac hem jugat molt malament, però bueno, per sort hem despertat al quart i la defensa, personalment, jo crec que ha jugat molt bé, ens ha donat moltíssimes pilotes, llàstima que no hem sapigut aprofitar-les totes i llàstima que no hem pogut fer tot el que podríem haver fet. I Ferran, ple que estava l'Skate Agora a Badalona, Hi ha el tercer any consecutiu que es fa aquesta Street League de skate aquí a Badalona, en l'Skate Agora, i aquest any aquí veiem el guanyador, és Nyjah Huston, un dels favorits, justament amb Shane O'Neill, que va ser el guanyador de l'any passat. S'han intercanviat els jocs. Aquest any ha guanyat el californià Houston, que té 22 anyets, Tuti, o sigui, és bastant jove, i ja és tota una figura, perquè és el patinador o l'escater que més victòries té en aquesta Street League, amb només 22 anyets, per tant, ja està fent història. Com dèiem, va deixar Shane O'Neill en segona posició, el tercer, Yuto Horigom, difícil de pronunciar aquest, Tuti, i això què fa? Que Houston ara té una Golden Ticket, que es diu, que és un bitllet ja directe per la final que hi haurà d'aquesta lliga a Califòrnia, concretament a l'estat de Califòrnia, que fan aquesta el 15 de setembre. És la data concreta que hi haurà aquesta superfinal del Mundial de la Street League. Molt contents de l'organització perquè una vegada més s'està assentant aquesta competició aquí a Badalona i posa en el mapa, podríem dir, la nostra ciutat en aquest món internacional de l'skate. La valoració és que quan vam començar fa 2 anys amb la primera edició, que ja és la tercera, era com complir un somni, no? Inaugurar un dels millors parcs del món a Badalona, amb la millor competició que hi ha al món. Ara, amb 2 edicions després, estem a la tercera i que segueixi venint aquí, que la segueixin valorant com única que és. És l'única part del circuit, és l'única prova del circuit que passa en un circuit permanent i públic, on els nanos poden venir a patinar cada dia i després veure l'elit més important patinant en campionats com el que tenim aquest cap de setmana. L'únic parc que és exterior, l'únic parc que està en una ubicació espectacular, que ells diuen que sembla que sigui Califòrnia. Skate park is amazing. It's perfect, right in front of the beach and stuff. Barcelona, it's insane. Todo el mundo, en serio, todo el mundo tiene el talento, los trucos para ganar. Hay uno, Dave Bochinsky, amigo mío, que le mete súper duro. Todo el mundo le mete, en serio. Somos los mejores 29, yo creo, en el mundo de competencia y estamos aquí disfrutando. Todos los trucos que yo hago me gustan mucho, pero
Yo creo que voy a hacer un nollie flip fibo, que es un truco bien difícil, y pues lo voy a hacer. I aquí tenim el Campionat d'Espanya de twirling que s'ha fet durant tot el cap de setmana a Pomar, un Campionat d'Espanya que no és el primer cop que es fa aquí a Badalona, el 2015 ja ho va acollir el Club de Twirling Ciutat de Badalona, que Tuti és un club que ja té certa tradició, tot i que es va regenerar, podríem dir, el 2013, des de 1989, que intenta fer-se un lloc en el panorama del twirling internacional, i a part d'organitzar algun campionat d'Espanya també han organitzat algun mundial, en aquest cas el campionat d'Espanya que va omplir de gom a gom aquestes graderies de Pomar. I per nosaltres és un orgull poder presentar un campionat d'aquestes característiques. També et dic que és una feina molt feixuga, perquè és una mica diferent d'altres esports. Llavors, clar, això limita molt on ho podem fer, però, bueno, dit això, clar, com a experiència és una passada. Va sortir així a l'escola, com a extraescolar, i em vaig apuntar per provar-ho i em va agradar i des dels 6 anys que segueixo fent-ho. És una experiència i si vas anant a campionats, doncs guanyaràs, o si no guanyes no passa res, i si guanyes, doncs molt bé. I acabem amb pàdel, perquè durant tota la setmana el Tenis Club Badalona ha organitzat el seu torneig de pàdel. Aquest cap de setmana va fer les semifinals i les finals, en diverses categories. Us mencionem els guanyadors de la categoria absoluta, que és Víctor Mas i Xavi Marota, que van guanyar, ara veiem aquí les imatges, van guanyar aquesta final d'un torneig que el que busca Tuti és intentar fer conèixer a la ciutat que hi ha pàdel al Tenis Club Badalona, que és un esport que ha anat creixent allà, que cada cop tenen més pistes i volen promocionar d'aquesta manera que la gent s'acosti també al tenis club, ja no només si no vol ser soci per ser jugador de tenis o per practicar el tenis, perquè ho facin en aquestes instal·lacions de pàdel que veieu a les imatges. Valoració positiva dels finalistes després d'aquesta igualada final que es va decidir en 3 sets. Ha sigut molt dur, pensàvem que, ja sabríem que anava a ser dur, un rival que ha passat molta bola i bueno, primer set molt bé, m'han entrat molt enxufats, 6-3 primer. El segon set ens hem relaxat una mica, han començat a canviar una mica el joc, 6-2 avall i tercer set hem tornat a fer la feina, a picar pedra i 6-3 a dalt. És el que té jugar a bola lenta, jugar amb rival a bola lenta, no pots posar el teu ritme i és el que ha passat al segon. No hem pogut posar el nostre ritme de joc i 6-2 avall, no hi ha més. Però ha sigut bon partit i estem molt contents. El primer torneig junts, hem arribat a la final, o sigui que millor no ha pogut ser. Bé, fa mal sempre perdre, però perdre amb un 2-0 amb un al tercer set, que estava ben encarat, però bé, ens hem relaxat i ells s'han ficat, són bons, tenen molt nivell, o sigui que han sabut aprofitar el nostre despiste i al final s'ho han emportat. Ferran, i en futbol sala hem de fer una correcció, oi? Sí, ens vam equivocar la setmana passada perquè vam dir que jugàvem contra el Caldes, el líder, que era un partit molt important, que no s'hi jugaven res, però sí que s'hi jugaven i molt, perquè a més van guanyar 1-0 i això fa Tuti que arribin a l'última jornada encara amb possibilitats de pujar a divisió d'honor. Justament juguen contra el Riudellots, que ara és el segon, els badalonins són tercers, per tant, estan a 2 puntets. Si guanyen, podria ser equip de divisió d'honor, per tant, demanem disculpes al futsal Iris Badalona, que sabíem que s'hi jugàvem molt i esperem que, a més, compleixin aquest objectiu, a veure si pugen a divisió d'honor. Clar que sí. Gràcies, Ferran, que vagi molt bé la setmana. Ara anem al bàsquet amb en Xavi Ballesteros.